Des de la CUP hem tret un nou taler en el que parlem, entre altres coses, de la repressió que estan patint i fem molt més èmfasi, sobretot amb els casos menys mediàtics. Per exemple, amb l'Ashraf i l'Ibrahim, que aquesta setmana han sortit després de 9 mesos d'estar tancats en presó preventiva. També hi podeu trobar l'article que fa referència al confinament obligat provocat per la Covid-19 i la frenada de l'activitat que ens ha comportat una nova crisi econòmica i social. I veiem que les persones que més pateixen són les treballadores. Això ha posat en evidència que cal posar la protecció de la vida davant del capitalisme. També reflexionem sobre la importància d'una bona planificació urbanística pensada en perspectiva de gènere i aprofundim en la necessitat de fer desplaçaments a peu o en bici, conceptes claus per la mobilitat sostenible i pensada per les persones. A què ens referim quan parlem de col·lapse ecològic? La lògica del capitalisme comporta la destrucció del planeta i el fa inviable ecològicament. Per evitar el col·lapse, cal transformar l'economia i la societat respectant els cicles de la natura.